Hola, em dic Marta Sivina i sóc infermera quirúrgica en un hospital públic i m'està passant una cosa molt, molt curiosa. Resulta que després d'anys denunciant la corrupció al sistema sanitari català, em presento a les eleccions generals del 20 de desembre. Quan van començar les retallades en sanitat, des de la nostra revista, amb la meva parella, l'Albano, vam començar a investigar el sistema sanitari català i el que vam descobrir és que tot ell era un niu de corrupció i opacitat. Volíem explicar-ho a tothom i vam començar a escriure articles, reportatges, per arribar a quanta més gent millor. Però com que no ens acabaven de fer cas amb articles i reportatges, se'ns va acudir fer un vídeo i penjar-lo al YouTube. La gent va començar a mirar-lo, a compartir-lo, i aviat el vídeo va tenir centenars de milers de reproduccions. Des d'aleshores no hem parat de fer molts més vídeos, xerrades, vam anar a fer xerrades per tot Catalunya, més articles, tot en defensa de la sanitat. La sanitat pública és un dels patrimonis més valuosos que tenim i penso que s'ha de defensar. I em presento aquesta candidatura per defensar els serveis públics, però sobretot per acabar amb la corrupció.